Bueno, la següent intervenció és del Xavier Santes Mases, ell és periodista, com sabem, parlarà sobre la vessant del Ramon Turull com a publicista. Xavier, a més, va ser de les persones que fins al final va mantenir visites a tertúlies amb el Ramon Turull. Endavant, Xavier. Gràcies. Això de parlar a l'últim està genial perquè la síntesi és molt més fàcil, Però, per altra banda, sí que he de dir que, com segurament més d'un, m'he passat tota la nit retallant perquè sé que això del Max, els 10 minuts els té bastant sagrats i, per tant, la síntesi intentarà ser molt sintetitzada. Bé, llegiré perquè, si no, en 10 minuts no farem res. Diu, quan penses en el teu poble, t'hi sols situar en l'imaginari part de la seva fisonomia urbana. És una fisonomia que ens identifica i de la qual ens en sentim part. Al mateix temps sabem que aquesta fisonomia és canviant pel fet que les coses i nosaltres mateixos aquí només hi som de passada. El mateix passa a les persones. L'imaginari que tinc de Cervera seria un altre si no hagués conegut gent com són, entre molts altres, Joan Salat, Josep Benet, Joan Naboa o Ramon Turull, per referir-me a una mateixa generació. De tots ells, he tingut la sort d'aprendre a mirar, a entendre i a fer meu el territori de Cervera i la Segarra. Ara em centro en Ramon Turull i en la vessant que em toca, publicista, és a dir, escriptor que escriu per al públic especialment en diaris i periòdics. He de dir que el vincle que vaig crear amb Ramon Turull únicament m'afavoria a mi. Poca cosa o res podia aportar jo a part de la presència i l'admiració que li tenia com a company de tertúlia. Converses en les quals combinàvem les boires dels fums dels Rodmans i dels Ducados, un ros i l'altre negre. Posaré entre cometes expressions del mateix Turull pel fet que l'expliquen molt bé com és. Igualment, vull dir que llegir els seus articles reflecteix molt la seva vàlua i per això penso que seria just fer-ne un volum, tant pel seu valor literari com la seva perspectiva que tenia de les coses. Turull era un home capaç, ben travat, entre cometes. Utilitzava l'escriptura per compartir i donar fe d'unes preocupacions que tenen com a fil comú el seu compromís amb el territori, amb la gent i els costums. Un compromís planer, sense retòriques i macerat amb una dosi d'humor. Ressons 12 de desembre de 1997. Cert consell prudent i anglès diu: abans de barallar-te amb algú, compta fins a 10. Si aquest algú és més fort que tu, compta fins a 20. Vestia els articles amb uns nors que seguidament exposaré. 1. N'hem parlat 1000 vegades. Tenia obsessió per la síntesi. O raonava dient que era per no avorrir i perquè la gent no llegia. La frase que l'expressava era: escriure 10 pàgines és fàcil, dir el mateix en mig foli és molt difícil. 2. Retoc i la reflexió. Els articles que escrivia a l'Urgell Segarra, una revista que vaig fundar jo, me'ls solia lliurar a mà. Era un tram de tertúlia fugissera a peu de carrer. A vegades estaven mig escrits a mà i mig a màquina, molts cops reciclant papers que havien tingut altres usos, amb paraules tatxades i reescrites, és a dir, que donava moltes voltes a les coses. Al cap d'una estona, quan jo arribava a casa, em trucava per telèfon perquè li llegís l'article en veu alta. Al principi em feia estrany això de llegir un article en veu alta. Quan ho havia fet, em recitava noves correccions i al final, com qui no vol la cosa, em deia: què t'ha semblat? No ho feia pas per manca de seguretat. El que li interessava saber realment era si aquell redactat podia interessar o atraure lectors. Arribar a la gent era un altre dels seus nors. Per altra banda, a mi què m'havia de semblar? Estàvem en aquella etapa de la vida que corre molt i reflexiona poc. Fer judicis em venia a escarrer, però també tenia una nova lliçó: piano, piano. És a dir, aprendre a reflexionar cada paraula que escrius. 3. Frescor d'artista. A cada article hi posava una frase xocant perquè t'enganxessis a la lectura. A vegades era un joc de paraules, altres senzillament pretenia una rialla i sempre ho acompanyava amb una reflexió estricta, discreta i sense pretensions. Utilitzava expressions àgils i feia reposar de manera dolça la contundència del que volia expressar.
1997, Urgell Segarra. No fotem. Quan som grans en es creix, és a dir, que som vells, ens omplen més els efectes que els conceptes, com va escriure la Teresa Pàmies. En el meu cas particular, en el que resultaria extremat que m'estimessin molt, perquè jo mateix no m'estimo gaire, és més l'efecte que procuro transpirar que no el que pugui inspirar, perquè en això de la inspiració hi calen moltes muses, i les muses ben sovint estan distretes. I així cada dia tinc més tirada a visitar amics malalts, a escriure proses amb voluntats sanes, exerceixo l'art d'escoltar quan el que em porta és un intercanvi de rotllos de molt dubtosa oportunitat. Vitamino l'actitud de veure, la cara amable de les coses i cultivo a fons l'al·lèrgia a tota forma de fanatisme, sigui religiós, polític, social o esportiu. 4. Obsessió per la vertebració de la Segarra. Una de les premisses que tenia del territori la manifestava dient: Cervera no ha sabut vertebrar mai la comarca. De fet, viu d'esquena a la comarca. Potser avui estaria satisfet gràcies a la riquesa de la xarxa associativa que cada vegada té un caire més territorial que no pas local. I poso com, per exemple, l'Espitllera Fòrum d'Estudis Segarrencs que avui organitzem aquesta jornada. En tot cas, continua passant que per les polítiques de campanar que deia Turull continuem sent un cul de món sense nord i descohesionat. 5. La preocupació pel reconeixement a les persones i a la seva tasca. Turull es reunia setmanalment a casa amb persones del territori per tenir el pols del que es coia a cada poble i la seva gent. L'article que va fer de Ramon Boleda de Verdú l'any 1994, publicat, es diu Carrers i places de Verdú, ha esdevingut amb els anys la millor biografia d'aquest referent dels historiadors locals. Dels perfils que va fer, m'agrada especialment, per l'estima que tinc al personatge, el que es va publicar el 3 d'octubre de 1997, quan Torà dedicava una plaça a l'historiador local Jaume Coberó. Diu: el Jaume no és l'erudit local desconnectat del present, obsep solament pels documents antics, per les pàgines de color sèpia. Ell ha fet per manera de publicar llibres sempre de difícil edició, el resultat de les seves recerques, de la seva perseverança en l'amor al seu poble, a la seva gent. I aquesta generositat, aquest vestir-se en els altres, s'ha de subratllar com cal, perquè no sempre es corrent els historiadors, perquè el Jaume és tan historiador com toranès, tan savi com veí, tan ferit per la lletra com per l'amistat. 6. Preocupació, compromís i estima pel territori. Part important dels articles de Turull estan dedicats a promocionar el territori que coneixia, Cervera. Ho dic així mateix perquè ell admetia que les dificultats de mobilitat i la mandra l'impedien anar més enllà. D'aquests articles publicats en diversos mitjans en fa un compendi exquisit el volum Petit àlbum de Cervera que va publicar el 1997. Per mi, esdevé el millor passeig breu, íntim i descriptiu que s'ha fet d'aquesta ciutat. Només comparable en un altre estil i forma als que encara fa avui la Maria Teresa Salat. 7. Una altra de les preocupacions que deixava palès Turull en els seus articles era que la gent llegia i escrivia poc. O treballa a l'article I mañana serán hombres, el número 1 de Segarra de 1994, i ho exposa amb cert humor el 1998 per Sant Jordi. Ell regala a ella, diu la tradició, una rosa, i ella regala a ell, recorda la tradició, un llibre, però elles i els taulells semblen cosa de desmemoriats, perquè no segueixen massa al peu de la lletra el suggeriment de la tradició. Es calcula que l'any passat, el 23 d'abril, a Catalunya es van vendre 400.000 llibres i 4 milions de roses. Així, amb zeros ben rodons. Roses, doncs, a dojo. Roses per donar i per vendre, sobretot per vendre, que de perfum no estan massa bé que se'n diu. En canvi, la tija és llarga, el llacet quadribarrat ben gentil i la duració, quasi una setmana si es posa en un vas amb una aspirina. Sa majestat aspirina. O una mica de sucre de canya o de conya. Vull dir que tampoc és imprescindible que sigui de superior i de qualitat superior i refinat.
Amb contundència, la Rosa venç el llibre en la batalla del gènere. Com en la vida, com arreu, com sempre, i ben mirat, és normal que sigui així. Veure i ensumar és més fàcil que concentrar-se a llegir. I mira que de llibres n'hi ha més que de roses. Finalment, volia llegir un article de l'any 1998 referit a la mort, que explica molt bé la barreja que feia Ramon Turull amb l'humor, els jocs de paraules, l'home catòlic i una gran sensibilitat. I es diu Quan la multi és massa. La cosa no se m'esborra perquè em va esporronar. Fa temps vaig llegir al diari que un senyor, entre la tercera i la quarta edat, havia mort de repent d'un fallo multiorgànic. O sigui, que li havien fallat 3 o 4 òrgans a la vegada. El cor, el cervell, el fetge i posem per torna a la de llonses. Vull dir, la tiroides. La mort, com la vida, té cops amagats, però tan amagats i tants alhora. Si de si ja té el mal costum de ser definitiva, tan irreversible, que ens arriba mesurada, senyor, amb un pessic fort, una estocada certera o unes punxades antipàtiques però curtes. Ara, tota la vegada no, per favor, que el cos no dona per tanta angoixa ni els metges tenen tantes mans per aprendre tan diferent i dispersa geografia. Piano, piano, si va lontano, sempre he sentit a dir. I piano, piano de puntetes, en sabatilles. Hem de desitjar que ens arribi el més lontano de tots els lontanos. No cal dir que les sabatilles màximes, les puntetes més imperceptibles, aquelles en què els peus sembla que ni toquen a terra. Es aprofita el son per nedar suaument a l'alta riba. Turull era un home que em feia sentir important com periodista. Tens el pols de la Segarra, em deia. Per aquest motiu, al seu costat sempre m'havia sentit petit i agraït. Moltes gràcies.